Hola, sóc en Quim Masferrer i sóc el padrí arrossaire de Família Nuri. Ja em coneixeu, a mi m'encanta conèixer gent. Oi que sí que em coneixeu? Doncs no estava preparat, però jo vull conèixer la gent de Família Nuri. Per tant, ara, sense demanar permís, em fotré dins de la cuina. I si em renyen, doncs va per ells, perquè ho penso fer igualment. Anem a conèixer gent, la gent de la Família Nuri. Vine. La cuina. Tenim el peix gros, de Família Nuri. Tenim a la Nuri. Hola, com anem? Puc entrar? Entraré igualment, Ho pregunto, però entraré igualment. Com estem? Vine. Nuri, com anem? Petó. Vinga. La Nuri, que seria una miqueta el responsable de tot. Sí, però jo et donaré la responsabilitat al meu net. Sí? Perquè ell és el qui ara fa els arrossos. És a dir, tu pots treure responsabilitat de sobre. No! No, mai. Però, Nuri, amb tu podria dir una frase que casa molt bé. Nuri, contigo empezó todo. Sí, és veritat. Però jo ho passo al meu net, que és un gran cuiner, en David, i ell t'explicarà com fa l'arròs. Perquè jo ja, la veritat, en vez d'aigua poder hi tiraria una altra cosa, perquè ja no. Nuri, quants arrossos deveu haver fet al llarg de la vostra vida? Impossible comptar-ho, Impossible? Impossible. Han sigut molts. Milers? Molts. Sí. Milions? Sí. Home, et passis tampoc. Ah, no sé. No et pensis que tingui 90 anys jo per haver fet milions d'arrossos. Quina edat teniu? No, això no es pregunta. No, això no es diu. No es diu. Quina edat... El tema de l'edat l'heu tret vos, però bueno. Quina... Jo no he dit res. Jo la que semblo. La que sem... La que apareixo és la que tinc. 53. Una mica més. Quants anys fa que has obert? Aquí a la Família Nuri? La Família Nuri, 60 anys. 60. Quants anys teníeu? Apa, que ja em vols comptar, Quan es va obrir? 23. 23? M'acabeu de dir l'edat? Bueno, és igual. Si fa 60 i en teniu 23, doncs ja sé l'edat que teniu. Pues bueno. Però no la direm. No la direm. Que comptin. David, vinga, perdona. David. No passa res. Quina àvia més trempada que tens, Sí, tant. O sigui, tu ets el... Ara mateix ets el present. Bueno, l'hereu. L'hereu de Cala Nuri, de la cuina. Escolta'm, l'hereu de quin ha après de fer de cuiner? Jo crec que n'he après de tothom. De tothom. Però la inspiració, aquí, la meva àvia. La inspiració, Sou la inspiració. Pues sí. Sí, des de ben petit. Si encara ara m'hi ficaria en una cuina. M'agrada. Però si us hi he trobat, ja us hi fiqueu. Ja. Està jubilada? No. Bueno, sobre el paper sí. Sobre, de cara a Hisenda està jubilada, Però d'ànima... De dia a dia, aquí està, al peu del canó. Nuri, no us jubileu mai. No. Oi, mentre no? Es pugui, no. Veus? Que bé. Perquè... Doncs mireu, hem conegut ja d'on ve tot i el present. I cap on va. En David i l'avi Nuri. Sí. Que ha de tenir un bon arròs. Que ha de tenir una bona base, un bon sofregit, un bon fumet... I una mica de carinyo, no? Sí, una mica d'amor. Una mica d'amor. Sí. Ai, que bé. Bueno. És el fill aquest, no? Sí, és el meu fill. Vine, ara aquí, per si tu no estaves gravant bé, en Toni, que m'està gravant, en tenim un que ens estava gravant allà. Doncs veieu, i mira, el resultat de tot això vindria a ser... David, aquest? Aquest és el resultat. Me'l pots ensenyar? I tant. Mira'l. Tots aquests anys, tota aquesta experiència resumida, aquí, amb aquest arròs. Llàstima que per la càmera no es pugui sentir l'olor. Ara us heu de fotre, perquè també us heu de sentir vosaltres. Però l'olor, creieu-me, és impressionant. Arròs solidari de Família Nuri. I ara, Família Nuri, jo sóc el padrí només aquí, Portem l'arròs solidari, però clar, solidari vol dir que darrere una causa. Va, els anem a conèixer o no? Sí. Va, anem a conèixer la causa d'aquest any, que és una causa molt xula, molt necessària. Oi que sí? N'hi ha tantes. Oi, tantes. L'arròs solidari de Família Nuri, aquest any, on va petar? Doncs mireu, ara fas així, a bombers amb causa. Com estem? Sí. Sí?
superbé. Com et dius? Miquel. Miquel, d'on ets? De Girona. De Girona. Bueno, ja sóc de Roses, de Girona, ja però... És que és un gironí. Volia que tens constància aquí els gironins al poder. I tant. Molt home, bé. Girona més. Girona més, sempre. Ara, digues, digues, digues. Home, ja que aquest any no podem disfrutar amb el Barça, doncs fem-ho amb el Girona. Està a punt de pujar, eh? Aquí dic, clar. I aquí tenim... Jo sóc la Manoli. La Manoli? Sí. Manoli. També de Bombers en Causa. De Bombers en Causa. Explica'ns això de Bombers en Causa. A mireu, veure. Jo porto aquí... Mira. Això. Això és l'ànima de Bombers en Causa. És el calendari de Bombers en Causa. 11 anys portem ja aquí, què et sembla? Una passada, una passada. Va començar... bueno, farem una edició, dues edicions, tres edicions. Portem 11, anem per la 12a edició. Contents, molt feliços, molt feliços. Que feu tantes edicions vol dir que la causa, doncs, val la pena. S'ho val, la causa s'ho val. Oi que sí? Sí, sí, sí. Penseu que treballem amb la infància, treballem amb els bombers i Sant Joan de Déu. És que és un tàndem perfecte. M'acabes de passar la pilota, perfecte. A l'altre costat, Sant Joan de Déu. Com estem? Superbé, molt contents d'estar aquí. Avui és un gran dia. Avui celebrem això, que la família Nuri ens ajudarà a impulsar projectes per cuidar a la infància vulnerable. I això ens omple d'il·lusió. I que si ens n'adonem, que la suma, i ara que parlem de grans d'arròs, més que de grans de sorra, tots hi posem el nostre granet d'arròs. Oi que sí? I que plegats podem fer coses molt xules i molt grans, com la que tenim avui aquí en aquesta taula. Sí, perquè cal explicar-ho, que tenim... Sant Joan de Déu ens dediquem a cuidar nens que curem als hospitals, però també a cuidar nens de famílies vulnerables. I per tant, això de la infància vulnerable és una realitat que tenim i que volem solucionar. Volem cuidar millor aquesta infància i amb això fem projectes de cuidar millor la gent. Estem molt contents. Una cosa, jo crec que s'hauria de reconèixer que el que acabo de fer amb la similitud de grans de sorra i grans d'arròs, tinguin en compte que és un arròs solidari, ha estat molt bé per part meva. A vegades reconec que no estic fi, però aquí està bé. Sí o no? Aquí tots hi posem el nostre granet d'arròs. Sí o no? Brutal, això, brutal. Doncs jo ho deixaria aquí, entre altres coses perquè tenim ganes de menjar arròs. Que vagi molt bé i sobretot, sobretot, tingueu molt present família Nuri, mireu, arròs solidari, bombers amb causa, Sant Joan de Déu, i bon profit. Ah, dir-vos que sou molt bona gent. Jo crec que ha quedat bastant rodó tot, eh?